Avui riurem molt, Mola que flipes, Això que ens van portar està molt guapo. Això és un regalaco, tio. Regalaco. Què? Què? Com? Calcom! Vámonos. Festa, noi. Festa! Molt bona tarda, molt bon dia, molt bona nit. Benvinguts a Calcom, el millor podcast en català que trobaràs a internet fet per gent jove. Sí, a la nostra entrega número 69, 69, aquell número diabòlic que a tothom li encanta i nosaltres també avui portem un programa d'èxits. Però com sempre a la meva dreta podem trobar a una de les millors persones de la història de la humanitat, aquell que en algun moment determinat et pot treure un somriure a pràcticament qualsevol moment del dia, i no és un altre que el Conrad Sánchez. Com estàs, tio? Estic, soc jo, com estem, família? Tot bé? No tan bé com tu, tio. Et veig molt guapo avui, Bueno, he treballat molt, tinc cara d'estúpid capitalista, tio. Tu què tal? Jo molt bé, un dilluns més a casa, com sempre, al teu costat, i com sempre disposat a donar tota la meva energia possible a tots aquells que escolten aquest programa i que evidentment ens fan una mica més grans cada dia, i com sempre agrair-los, no?, aquest suport tan preciós i tan bonic que tenen amb nosaltres. Sempre. Que com ja sona a tots jocs, tio, i la gent va cantant aquesta cançó quan camina pel carrer. Sí, te'n recordes el Blink l'altre dia? Que Calcom i la penya. És increïble. Doncs, tio, han passat moltes coses aquest cap de setmana. La veritat és que sí, però comences tu avui a explicar. Sí, a veure, primer de tot va guanyar la Champions League al Paris Saint-Germain. És una cosa que s'ha de comentar. S'ha de comentar, no li volia fer molt d'èmfasis, però com has dit al principi del programa... Tu amb qui anaves? Jo no anava amb ningú aquest any. És el primer cop a la meva vida, crec que no vaig amb ningú al cap de la final de la Champions, perquè penso, a Luis Enrique em cau bé, però és que el PSG l'odio. Jo anava amb el PSG. Molt bé. El PSG preferia que guanyés el Luis Enrique abans de que volia, però va guanyar el PSG, que va fotre una arrasada criminal. I molt interessant tot el que ha passat a París, tio. S'ha liat petraquíssima. Això demostra un cop més que el Barça, a més de ser més que un club, és més que una afició. Hòstia, 2 morts. 200 ferits i més de 2.000 incendis registrats, a més d'un policia en coma induït. Què ha passat, Con? S'ha liat, tio. Va ser acabar el partit i la penya va començar a sortir al carrer amb bengales. S'ha liat, tio. Querem un container, querem un cotxe, querem una persona, atropello gent, no? Molta gent ha robat telèfons, tio. S'ha liat moltíssim. Llavors, què és més important? Que el PSG guanyi la final de la Champions o tots els incidents que s'han produït per culpa d'aquest aconteixement a París? Home, són més importants els incidents, està clar. Molt bé, així m'agrada, exacte. A més, tio, t'he de comentar que venia escoltant Flashback. Molt bé. Clara competència al nostre programa. I han comentat una dada molt significativa, que és els noms que més s'han posat aquest 2020 al passat 2024. A Catalunya? A Catalunya. No, al C. A neonats. Quins són? Mohamed? No. No? Digues tu. Amb més de aproximadament 80.000 per Maria... és Maria. És Maria, vale. I per home, Antonio. Antonio? Antonio Amu. Antonio, vale. El Tonyo, hi ha hagut més de 80.000 nens que els han posat Antonio, tio. M'ho estàs dient en sèrio, aquí a Catalunya, Molt bé, me n'alegro molt, perquè són 2 noms que m'agraden molt. Lo típic, no? Toni, Ben, o Mary, Vina. Està bé, no són 2 noms molt bonics. I a més, com a notícia important, demà comencen les Pau. Aquí a Catalunya no, comencen arreu d'Espanya, però comencen les Pau, tio. Que a Gran Espanya... moment espanyol, les Pau, tio. Exacte, a Espanya es diuen d'una altra manera, perquè clar, Pau no es poden dir. No, es diuen Pau a Espanya i crec i a Catalunya no sé com es diuen, però demà comencen, esperem sort a tothom. Les proves de l'accés a la universitat. Que pugui entrar les EBAU, no? La EBAU o alguna cosa així, sí. Evaluació, no sé què. Bueno, al final el més important, que d'alguna manera és el que volem tots, és que tota aquesta gent que d'alguna manera ara mateix està passant aquest moment crític de dir no sé què faré, no sé què passarà demà, tranquils, és un tràmit. Com deia l'Ibai, és omplir un paper i posar 4 tonteries que al final qualsevol professor que està allà avaluant ho veu amb bons ulls, no? I que, com sempre hem dit aquí, al final s'han de perseguir els somnis a cadascú i que tampoc ens hem d'agobiar molt en aquests temes. Simplement és un tràmit, ho portes bé durant tot l'any, tio, has estat allà matxacant hores i hores. Omplir una cosa que ja has estudiat 34 cops no és tan difícil. No. I a més, tio, he d'explicar... Jo crec que ho he explicat algun dia, però sóc una persona pesada. Jo el vaig fer amb varicel·la, tio, les Pau. Què dius? No t'he explicat. No ho has explicat mai? Doncs sí, tio, una setmaneta abans de començar les Pau, a mi em comencen a sortir uns granets estudiant història. A casa me'n recordo uns granets aquí al pit, no sé què em comencen a sortir més. Vaig anar, em trobava fatal, vaig anar al metge i tenia varicel·la. I què vas fer?
Doncs em van recomanar no anar, em van dir que no podia anar ni a l'Espau ni al posterior viatge a Eivissa, i vaig dir, un rabo. I em vaig presentar a l'Espau amb una camisa que em tapava, clar, era juny, i em fotia una calda criminal, amb una camisa tal suat, i vaig fer l'Espau, tio. Després me'n vaig anar a Eivissa, amb la meva sombrilla, amb el meu parasol i tal. I vas aconseguir entrar a la carrera que volies? Correcte. Així m'agrada. Si el Con ha pogut fer l'Espau amb varicel·la, tu pots fer el que vulguis amb la teva vida, tio. Però bueno, tio, deixem de parlar de coses banals, que avui portem una cosa maquíssima, que sabem que us encantarà. Sí. Portem un exemple. Avui portem un convidat bastant especial. A vegades ens agrada portar doncs, aquesta típica persona, no?, que de tant en tant, doncs, en comptes d'agafar el riu de la vida, que pot agafar qualsevol persona jove en el món, doncs agafa una altra, agafa una via diferent. Més tard, més d'hora, però l'agafa. Vale? Llavors, sí que és veritat que ens fa bastanta il·lusió, és un programa bastant amb el número diabòlic, i en aquest moment, doncs, evidentment, anem a presentar el nostre estimat convidat, no, Con? Correcte. Evidentment, avui, amb 2 birres de més, entrevistem i tenim l'honor de presentar a un dels escollits, amic, company i justis, depèn del dia i de l'humor, exacte, evidentment. Sí, ha arribat el moment, després de més de 14 anys compartint vida, èxits professionals, crisis existencials, voltes infinites, partides èpiques, birres, pitis, debats filosòfics absurds fins les 3, 4, 5, 6 del matí, tancant discoteques i alguna nit al Zulo, espai mític que no anomenarem, arriba una conversa que fa temps que teníem ganes de tenir. Avui presentem sense cap tipus de mirament, evidentment, i sense cap tipus de vergonya el Diego Vallejo. Diego parla italià, francès, espanyol, català, amb més estil que un espresso curt. Fa màgia amb el màrqueting digital. Es planteja una estratègia mentre tu encara busques el logo del Dropbox. I sí, et despistes, et construeix una marca abans no acabi la cervesa. És estratègic, curiós, irònic, observador, amb humor, en fi. Al final té una mica una mirada crítica que talla a qualsevol pitch de debrief o de brief que tu puguis arribar a tenir. Tímid, de portes en fora, però amb una capacitat brutal d'analitzar i actuar, i encara que sembli que sempre va un pas enrere, mentalment et porta 2 o 3 endavant, igual que la mosca que s'anava a ficar l'ull. Al final el Diego, com bé comentava, l'hem vist passar des del júnior curiós que va començar en el món del màrqueting fins a professional amb veu pròpia, de treballar per grans noms a posar el seu propi nom sobre la taula a projectes com Dieguito Jamones, B de Bruno i, evidentment, a la seva feina principal, que és el que ha vingut a explicar aquí. Aquesta entrevista és especial per tot el que porta darrere, però també pel que inspira, perquè amb el temps hem après que sortir de la zona de confort a vegades és postureig, però en aquest cas no ho és. És una manera de ser perquè és que no té Insta, ara ens ho explicarà. I que entre les dades i les decisions del Diego sempre troba un espai per la ironia, el rigor i en aquell moment de lucidesa alguna cosa que t'obliga a parar i a escoltar. Sense més miraments, no cal presentar-lo, ja ho he dit tot, així que, bueno, Diego, disfruta i benvingut a casa. Moltes gràcies. Què tal, com estàs, Diego? Estic molt bé, crec que l'Àlex mai a la seva vida m'ha venut així. Primer cop. És la primera, no? És bastant bèstia que tu m'ho diguis, però moltes gràcies per venir aquí. S'ha pres el que faig. Sempre et diu coses molt maques ho sé. sàpigues. Sí que és veritat que hem tingut una conversa prèvia per saber realment el que feia. Ell és amic meu tota la vida i a mi em costa a vegades entendre-ho. A mi m'han sortit la primera pregunta, tio. Per què et diuen Justis? Molt bona pregunta. Crec que Hi ha motiu o no? el teu company et podrà donar la resposta. El mot de Justis ve per ell. Sí, de fet ve de que jo fa molts anys, et parlo de 14 anys enrere, vaig fer com un curs d'entrenador a Tarragona amb el Lluís, amb el noi de l'Ultra Trail. I jo tenia un mòbil molt antic, tenia un Galaxy S2, però a l'hora de canviar-me el mòbil se'm van fusionar molts contactes, ¿vale? I un va ser un senyor que es diu Abel Justicia. Medina, amb el del Diego. Abel Justicia Medina. A dia d'avui, 14 anys després, el tinc guardat així el mòbil. Siguis on siguis, Abel, m'encantaria poder compartir una birra amb tu. I donar-li una abraçada. Que guai. Sí. La veritat és que és una cosa molt curiosa i que, bueno, va calar. I va calar. Vaig pensar, tio, es queda així i ja està, no? Que guai, Diego. I ara mateix, perquè l'oient es faci amb tu i amb el programa, en quin moment et trobes? Ara em trobo en un moment molt maco. En un moment on, després d'any i mig de fer-me autònom, estic consolidant la base que vaig crear, amb objectius bastant clars, volent créixer realment i còmode i a gust i content. Ara mateix, quina diries que és la teva professió o la teva feina? La meva feina té molts noms. Et pots trobar Performance Manager, Paid Media Manager,
trafficker, segons on ho busquis, però bàsicament el que faig és gestionar inversions. Gestionar inversions publicitàries. Estaríem parlant de dintre del món del màrqueting digital, la part que alguns li diuen growth, de poder, a través de les inversions publicitàries, arribar a més gent i a partir d'aquí el que volem tots, resultats, vendre i aconseguir retorn d'inversió. Clar, inversions digitals, algun està pensant aquí, uah, aquest tio és broker, saps? Però Bueno, no. més o menys. Sí, però el més important, i el que he comentat, és que són inversions a nivell de publicitat. Exacte. En aquest cas, no evidentment només existeixen les inversions del tipus que tu fas, que les teves es dediquen únicament a les plataformes digitals. Exacte. Com gestiones aquest tema d'inversions a plataformes digitals? O sigui, quina acció fas tu perquè aquesta empresa, apostant uns diners, pugui créixer a dintre Al final, d'aquest món? cada empresa té un pressupost per màrqueting, dedicat a màrqueting. Dintre del màrqueting hi ha diferents rames. Ens podem trobar branques, perdoneu, ens podem trobar a la part orgànica, que seria tot el tema de generar contingut, el que veiem al dia a dia a les xarxes socials. Una altra part, tocant la web, tocant també la part del SEO, que seria el posicionament orgànic, l'aparèixer als buscadors sense invertir cap duro, bàsicament. I després ens trobem al paid media. Al paid media tu tens una inversió dedicada a donar-te a conèixer, a aparèixer, a convertir, diguem-ne, i bàsicament gestiona això. O sigui, és un client em ve amb un tant per cent del seu pressupost per invertir a les plataformes publicitàries, jo agafo aquests diners, segmento, que és una part molt important, on ara entrarem, si voleu, a nivell d'audiències, i a partir d'aquí és trobar el match amb aquella persona que és propensa a compartir. Ara que parlaves de segmentació, és a dir, molts cops a tu et ve algun client i no sap realment, o si segmenta, és a dir, et diu, escolta'm, Diego, és que jo no sé si vaig a aquest públic o a aquest. Tu l'assessores en aquest cas, o...? Jo assessoro, sí, es poden donar estudis ara, es poden donar estudis de veure quin és el target ideal. Ara bé, des que vaig començar, en el punt on ens trobem ara, amb tota la intel·ligència artificial, amb tota l'evolució dels algoritmes que tenen les plataformes publicitàries, quan parlem de plataformes publicitàries, vull parlar de dues, vale? Perquè són les bàsiques, que estem parlant de Google Ads i Meta Ads, vale? Els pares de la programàtica, que podem dir. Llavors, aquestes plataformes publicitàries al final han evolucionat tant que realment ja no cal aquest estudi que hi ha darrere, ja no cal trobar el target ideal. Abans sí que estaves en un ecosistema on tu havies de medir molt bé i a nivell... tenir una sèrie de tècniques que ja no ho requereixen. Llavors, ara mateix sí que jo puc anar a uns interessos específics, però la part demogràfica, que seria el tema d'anar només per sexe i edat, funciona. Funciona avui dia. A mi em sembla molt fort que hagis parlat de dos pares ja, minut 1 de l'entrevista. Sí, així vaig. Vull dir, i tots els altres actors en aquest món? Són còpies. Bueno, realment, Són còpies, Google Ads és còpia de Meta Ads. Això és una veritat. Facebook, el senyor Zuckerberg, és qui va crear i va parir aquesta programàtica, és el principal negoci, no oblidem, vale? Perquè això és molt important. O sigui, el negoci de Meta és la publicitat i el negoci de Google és la publicitat. Sense això no estaríem facturant el que facturen ni seria qui són. És a dir, a Google no el podem veure com buscador i a Meta no el podem veure com una àrea de networking on tu coneixes a gent. Has de tindre en compte que la publicitat és el seu major focus de negoci. Sí, entrarem en... Bueno, no sé si tocava ara, però això és més profund. Ja, és que em complico, feu-me preguntes, perquè potser em passo de tècnic. Aquí hi ha moltes coses. Espero que no, intentaré explicar-ho bàsic. Al final, estem parlant de subhastes instantànies. Vale? Imagineu-vos vosaltres que esteu a una subhasta tradicional, que pot ser subhastant un cotxe. Vale? En comptes del cotxe, canviem aquell cotxe per un espai publicitari. Ja no és una marquesina que et pots trobar al carrer, no. Ja és l'espai publicitari del perfil de l'Àlex Puertas, que té 28 anys i que li agrada el futbol i el que li agradi. I el que li agradi, bàsicament. Que cabron, Això és una subhasta que es fa instantània, vale? On hi ha 1.000 competidors que volen aquell espai. Per què? Perquè si tu surts a aquell espai, apareixes davant de la gent que són els teus possibles clients. És una subhasta que es fa en mil·lisegons i a partir d'aquí és on apareix el teu anunci i on tu pots arribar a convertir o pots arribar a generar una acció per part de l'usuari. Això em sembla brutal, però un moment, aquesta subhasta a mil·lisegons, que estàs tu pendent? No, clar, això és tecnologia i l'algoritme.
Però un segon, això parlem perquè m'està costant a mi, que Sí, era molt molt de de lletra. molt dur, Molt fort, eh? Això no ho trobem, per exemple, en el buscador de Google, quan jo busco, Clar. per exemple, advocats, Vale? fa una recerca de mil·lisegons de tots els advocats que es poden adaptar a mi, no. No. Jo com a client, el client que portaria un despatx d'advocats, jo el que faig és un llistat de paraules clau. Okay. Vale? I jo dic, quan... Sí que és veritat que canvia molt la subhasta en un entorn Google on trobem intencionalitat de cerca, perquè és això, perquè tu estàs Clar. buscant directament el que vols, que un meta que vas a prospectar, vas a aparèixer a qui no et coneix. Vale? Llavors, tu quan entres a Google Ads, el que jo veig, la pantalla que jo veig, la plataforma de Google, tu el que fas és invertir i apostar per paraules clau. Okay. Llavors, per exemple, advocat mercantil. Llavors, jo agafaria advocat mercantil i aquí faria pujaria sobre aquesta paraula. Okay. Llavors, dintre de tota la tecnologia, que això Google no ho diu, segons la teva pàgina web, segons el títol que has posat al teu anunci, segons molts factors, tens una puntuació. Si aquesta puntuació és bona, apareixes en aquella persona. Però clar, aquí no només és això, sinó que ha d'existir aquesta intencionalitat. Tu després tens uns objectius on, a partir d'aquests objectius, la plataforma sempre buscarà la persona amb més probabilitat de realitzar una acció. Si tu vols que truqui, l'anunci apareixerà a la persona que té més probabilitat de trucar. Llavors, és una intel·ligència que hi ha tot darrere, que són dades. Sempre m'agrada dir, no, les redes socials no l'escuchen. No, al final és tanta dada que ens està donant, que arriba un punt que s'avancen a tu. S'avancen a les teves necessitats i als teus interessos. Hòstia puta. O sigui, a mi em flipa que hagis dit això, tio. Ja, Que- bueno, sí. Que estiguis dient que per les meves accions que jo, d'alguna manera, gestiono en base a les meves xarxes socials i a lo que a mi m'agrada i a lo que li dono like i a lo que no i a lo que comento, bueno, evidentment tot el que fem tots, no? Aquesta gent es pugui avançar realment a lo que jo necessito. Exacte. O sigui, vale, Com a entraré una usuari. mica... Soc molt friqui d'això, perdoneu-me, No, si està molt bé, si és que volem que vinguis a parlar d'això. Vale, a veure, aquí hi ha un punt molt clau, que és... Google li diu etiqueta de Google i Meta li diu píxel. Vale. Això què és? És una línia de codi, és una eina, diguem-ne, vale? Per no entrar molt tècnics, que tu instal·les a la teva web i les mítiques cookies, Sí, correcte. acceptar aquestes cookies, vale? Això és un rastreig que et fa de 30 dies. Vale? Llavors, imagineu-vos en un ecosistema com és Google, totes les webs i tots els competidors i totes les marques i tot on esteu tenen aquest píxel. T'estan perseguint. Llavors, saps, el píxel aquest sap que tu has entrat a Nike, sap que tu després de Nike has entrat a... on hagin entrat, Puertas? No vull entrar aquí. On entres després? A més, després de Nike t'has anat a veure la pàgina del Barça per comprar-te la samarreta que tant t'agrada I per últim, que el Podcast. i per últim que el Podcast. Exacte. Llavors té tot el recorregut i el que fa és targetitzar-te. Et diu, vale, doncs aquest tio és un tio que és així i segons totes les meves dades anteriors, aquest tio en qualsevol moment li interessarà comprar-se una tassa del Quelcom. D'acord. I llavors què fa la plataforma? T'ensenya l'anunci. Hòstia. I aleshores t'apareix l'anunci on sigui. Depenent de quines plataformes utilitzis. O sigui, hi ha plataformes que sí que tenen aquest tipus de publicitat i hi ha plataformes que no. O sigui, que Totes les plataformes tenen. Vale? O sigui, jo puc fer, a través del píxel, jo puc treballar en això. Si estic prospectant, que és anar a buscar els meus futurs clients, jo no decideixo a qui li surt, perquè al final serà la plataforma qui escolleixi i digui, vale, l'Àlex, que ha estat entrant 4 cops o 5 cops al dia a Quelcom i ha escoltat Spotify no sé quants cops Quelcom, vol una tassa. Clar. Llavors li apareixerà l'anunci. Després, jo, com a anunciant, puc tenir les meves estratègies. Jo, si tinc una web que és... venc merchandising de Quelcom i tu has entrat a la meva web, jo li puc dir al píxel, escolta, píxel, tota la gent que ha entrat els últims 30 dies a la meva web, vull que els impactis amb una oferta de descompte. Amb un descompte perquè així caigui i m'acabi comprant. Llavors, és un tema d'audiències, ja que entrem, o ja que entro, Sí, és brutal. Sí. tenim tota la part de prospecció, que seria audiències demogràfiques, les que hem parlat, no? D'edat, de sexe. Després tindríem la part d'interessos, que hi ha tots els tipus d'interessos que us podeu imaginar. Gossos, gats, bambes, marques, hi ha de tot.
I a part després tenim el retargeting, que és el que us acabo de comentar ara mateix, que és tornar a impactar aquell que m'ha entrat a la web o ha realitzat una acció a la web. Vale. És a dir, tu entres a la meva web i afegeixes al cistella un producte, jo puc impactar just aquell producte o just aquella persona que ha afegit al cistella el producte. I a part d'això, en diverses plataformes, com pot ser sobretot Meta, que és pel que li va molt bé, existeix el lookalike, audiències similars. És a dir, jo puc agafar la gent que ha realitzat una acció, tu ets comprador, jo vull agafar a tots els compradors que he tingut i vull que em busquis gent similar. I a partir d'aquí, doncs, impactes i a veure qui converteix. Dues preguntes. Bueno, tinc moltes, És una olla, és una olla. Sí, Aquest senyor ha vingut aquí a explicar-nos el Matrix, ¿vale? A veure. La primera és, parles de Meta i de Google. Dues plataformes que d'alguna manera tenen un oligopoli muntat. Se parten el bacalao. Vale. Sí, no? Sí. Les dues. Jo sé pel meu poc coneixement, no? Que entenc que Meta pot ser pues, Instagram, pot ser Facebook, no? Podrien ser totes aquestes plataformes on jo em poso un contacte amb altres persones. Exacte. Google, quina és la capacitat que té a l'hora d'impactar-me? Com m'impacta? Google té diferents formats. Estem parlant de que Google té presència en més del 90... Em tira el pisto, però va per ahí, Més del 97-98% de tots els sites del món. Uau. Llavors, Google Qualsevol web random que ens surt allà un anunci al costat. Google té la capacitat de poder-se anunciar allà. Que cabrons, no ho sabíem, No. Estarà por ahí, M'he tirat, però, bueno, és bastant. O el 80 era, no sé, por ahí va. La cosa és, al final, Google té diferents formats que ofereix. Té la part de cerca, que tot la coneixem, quan busquem alguna cosa i et surt l'anunci patrocinat. Després té la part de YouTube. Vale? YouTube és de Google, i tu pots fer campanyes a YouTube de Google. Després tens la part de Gmail. Gmail és de Google. Tens la part de Discover, la part de l'Android. I tens la part de display, que seria els mítics banners que et trobes a l'As o al Marca o on sigui. Que aquí ell té el 90% del domini, és a dir... No, el 90%, bueno, té la capacitat d'anunciar-se. Vale. La capacitat d'anunciar-se. Després entren diferents plataformes de programàtica també nativa, que és una altra història, que també té aquest poder d'anunciar-se en diferents espais, però Google és un bitxarraco. Però en l'impacte de les típiques webs que pot entrar tothom, com per exemple aquí a Espanya, El Periódico, potser RAC1 en web, per dir-te alguna 100% cosa, Google té. està Google 100%. aquí. Vale. 100%. Després sí que tens distribuïdors directes on tu pots parlar directament amb l'empresa, amb marca, i dir-li, oye, quan va sortir el banner més gran de la web? I et diuen, pues, 300.000 impressions et costa tant. I tu pagues i tu surts allà. Però que no és que s'anunciï directament, al final. No s'anuncia amb la G de Google, sinó Allò ja és directe, et saltes Google. Vale. Et saltes Google o qualsevol altra plataforma de programàtica. Aleshores, Google és el que connecta ara mateix tot això amb Meta. No? És Google és el que fa tot això. Sí. Tota la moguda d'internet la té Google. Clar, al final heu de pensar fredament en que al final el que busquen totes aquestes plataformes és la retenció. I aquí està la lluita. Per això, quan et surt un X amb l'Elon Musk que de sobte és un boom, Meta s'acollona, que no li passarà mai perquè és molt gran, Però al final el que busca amb tot el tema dels Reels, de la viralitat, d'estar present, és per poder ensenyar-los publicitat als usuaris. TikTok li passa això, però TikTok té un problema, que no és tan bo convertint com Meta per com ha gestionat i com ha creat la plataforma a l'hora de consumir el contingut. Perquè és un contingut molt instantani, que tu vols estar present a la plataforma, no vols sortir d'allà i costa més convertir. Meta, en canvi, sí que busca aquesta viralitat per fer-li la competència, però és més fàcil tu sortir de Meta, fer clic i anar-te en una web. Clar, parlem d'actors perquè sembla que li paguin, però no sé si li paguen. Però sí, m'ha semblat molt interessant perquè TikTok sí que és veritat que per mi té més retenció de la persona, però no té tanta capacitat per publicitar coses. TikTok Shop, les virarà? Sí. És un intent de quiero vender. Clar, jo tinc una pregunta molt relacionada amb el que deies ara, no? Ara has parlat de diferents actors, com és el cas de TikTok, i per exemple a mi se m'ocorreix ara mateix LinkedIn, ¿vale? LinkedIn, molt bona plataforma. Que són dues plataformes que no hem comentat fins al moment, però que una d'alguna manera intenta donar-li visibilitat professional a qualsevol persona del món, que aquesta és LinkedIn, i la del TikTok podem dir que és la rauxa i la disbauxa a qualsevol persona del món que no vulgui fer res i només vulgui veure vídeos sense parar. Sense parar. Tio, jo crec que això són dos canvis al molt bèsties, perquè TikTok el que aconsegueix és que estiguis 3 hores sense parar de mirar vídeos com un malalt, i després LinkedIn no és tan així. Llavors, LinkedIn com lluiten aquestes plataformes al mercat? Què fan contra Meta? Diferents. Vale. O sigui, al final són segmentacions. Pures i dures.
O sigui, al final, el que LinkedIn t'ofereix, a mi és una plataforma LinkedIn, personalment, m'encanta, com a segmentació, perquè ara entrarem, però és també la més cara. Vale? La més cara? La més cara. Englobaré ara, per tampoc entrar molt, però quasi totes les plataformes et facturen a partir de les impressions. Una impressió és un impacte. Et surt l'anunci, quan arribes a 1.000 anuncis, passa per caixa. Vale? I et pot sortir... Aquesta mètrica es diu CPM. Vale? Llavors, amb el CPM, LinkedIn és dels més cars. LinkedIn podem parlar d'un CPM... Pot superar els 10 perfectament, 10 euros. 10 euros per impactar 1.000 persones. En canvi, amb 2 euros pots impactar 1.000. Vale? Però què et dona LinkedIn? LinkedIn et dona tot el que veieu a LinkedIn, del perfil de la persona, la posició, l'empresa, el tamany de l'empresa, els estudis, tot això ho pots segmentar. O sigui, jo puc anar només i fer publicitat a advocats que li sortiran només advocats. I advocats que portin més de 5 anys d'experiència i jo puc impactar aquesta gent. O sigui, tu pots fer meravelles a nivell professional a LinkedIn. Segmentar-lo bèstia perquè tothom pràcticament està donant les seves dades a nivell professional del que fa i del que necessita. Li dona la plataforma i la plataforma utilitza. Per mi això només en surten coses de fires, clar. Exacte. Clar, però és que això va superbé perquè tothom que es vulgui publicitar realment encarrega els serveis d'una persona com el Diego, entenc, i és que té impacte instantani a moltes persones. Sí, és la forma ràpida de créixer. Forma ràpida de créixer. Sí. Si vols créixer, fes paid. O sigui, tu pots tenir una marca sense marca, que si tens pasta, pots vendre. Després ja tindràs un problema després d'escalar i de veure com consolides la marca i com... Però l'impacte el tens. Vendre vens. I tu creus que això realment funciona? Sí. Sí. Sí, 100%. 100%. O sigui, 100%. 100%. És que no hi ha cap dubte. O sigui, mitjançant tecnologies noves que probablement fa 50 anys no existien, per no parlar de 20, que potser 20 no, estàs aconseguint a trobar el client final al teu propi client. Exacte. És molt bèstia, eh? Clar, és que això hi ha hagut un canvi increïble. Per això els diaris es van haver d'adaptar, perquè la publicitat tradicional de paper es va començar... Fixeu-vos, en el diari, hi ha diaris que si tu no vols acceptar les cookies et cobren. Et cobren. O sigui, imagineu la importància de les cookies, la importància del rastreig i de poder saber què fas tu a l'ecosistema web, d'agafar dades, perquè si no, l'alternativa sigui pagar. O sigui, estem a aquest punt. Igual que us va sortir per uns mesos un missatge a Instagram que tenies dues opcions. O continuar veient anuncis o pagar. És lo mismo. Volen dades, i és dades, i el món es mou per dades. Tots són dades. Sí. I després ells amb aquestes dades suposo que les deuen vendre, no sé què collons fan amb aquestes dades. O utilitzar-les, guanyar pasta. Rentabilitzar-les. Clar, estem parlant de que, en aquest cas, dos gegants, que un és Meta i l'altre és Google. Gràcies. Estan ara mateix dominant el món en aquest aspecte i jo crec que, evidentment, si tots els usuaris del món haguessin pagat, aquí ara mateix Meta tindria un problema. Sí. Però que, evidentment, no passa, perquè jo no conec ningú que pagui les... Després tens traves... És que estem anant també a una zona bastant profunda, eh? Després tens traves... M'està costant, pillar tot el tema. M'està costant, però mola. Apple, què va fer fa uns anys? Que això va ser una putada per Meta, però heavy. Va agafar Apple i va dir, vale, el meu nou iOS, privacitat va per sobre de tot, llavors Meta no et donaré informació dels meus usuaris. Què passa amb això? Que llavors les dades no són fiables. Wow. Perquè a mi, al meu e-commerce, m'ho invento, em surten que he vengut 20 samarretes, vale? Però després arribo a Meta i Meta m'està dient que he vengut 10. I dic, ui, no és la realitat, tampoc. O a l'inversa, o que la plataforma s'atribueix més de les que he fet. Perquè aquest també és un tema... Però llavors, a tu què t'afecta tot això? És a dir, per tant, tu al teu client... fiable. O sigui, al teu client final no li estàs donant dades fiables. Exacte. El bo del paid media i del performance és que tot és analitzable, és medible, i jo et puc dir perfectament l'euro que inverteixes, què genera, on va i quin és el retorn. Llavors, si jo ara mateix tinc un blancazo, que li dic jo... Un blackout? Un apagón? Exacte, un apagón. Tu el tens allà. De què serveix? Si ho vull medir. O sigui, al final vas a cegues, completament. Clar. Que després entra també l'atribució. Això és un... Això ens posem més tècnics, encara. No, però parla. O sigui, jo crec que ningú que escolti això és conscient del que realment aporta les dades. L'atribució estàndard. Anem a la de Meta, vale?
L'atribució estàndard de Meta és d'un clic... No, perdona, de 7 dies post-clic i un dia post-impressió. Què vol dir això? Vale. Et surt un anunci. Vale. Tu veus l'anunci. Només el veus. Veus l'anunci de Nike. Només el veus. Res més. No interactues. Si el dia següent compres, Meta dirà la conversió és meva. Sí, home. Gràcies a mi. Sí, clar. Gràcies a mi. Igual que si tu el dia 1 fas clic i el dia 6 compres, Meta dirà és gràcies a mi. I aquest és el punt i la dificultat del performance que, sincerament, jo crec que si arriba una solució ja, pues, bueno, ja arribarà, però que al final les plataformes s'atribueixen qualsevol impacte, però també com a persona i com a empresa és molt difícil dir quan ha afectat un impacte o un clic a una persona. Sí. T'has de fiar una mica. Qui d'alguna manera tanca aquest contracte de dir són 7 dies i no són 8 o són 14? Això, Meta. Ells. Meta. Bueno, tu pots escollir, tu pots després, com a performance manager, tu pots canviar i dir, vale, només vull un post-clic. Però és que després Meta t'està dient, no, és que el que funciona millor és que que agafis l'estàndard, perquè jo vull tenir més poder i és per on tendeix ara mateix el paid media. Ara mateix el paid media és dona-m'ho tot, que ja m'apanyo jo i aconsegueixo les coses. Clar. I què opines, Diego, per exemple, a molta gent li ha passat allò que està parlant d'anells de casament i de sobte obre el telèfon i li apareixen anells de casament o vestits de casament. Això, el que deia. O sigui... També ens escolten? és la gran pregunta. A veure, jo vull creure que no. Després, jo què sé, va haver-hi la moguda aquesta d'Amazon que les Alexas escoltaven i potser segurament escoltin, espero i confio, també a nivell europeu, la privacitat és... Això, Raül, que estigui Sí. ben regulat. És que tu ara mateix parlaves de privacitat, Sí. perdona, l'apunt, però si Meta i Digues, Google digues. d'alguna manera s'estan barallant a muerte per dir, o inclús iOS amb l'últim software que treu d'Apple no et donaré dades, jo crec que seria molt rastrero per part d'Amazon en aquest cas, no? Ho fan, Ho podrien fer, no? Al final canvien la terminologia, però el fet és el mateix. Vale. O sigui, et parlen del hasheado. Vale? El hasheado és realment, en comptes de que sigui Àlex Puertas, ets el 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Però, Usuari. però ets el mateix. És el mateix, sí. I et tenen rastrejat, i et tenen tot. O sigui, al final sí que a Europa, sobretot, s'han implicat molt més en termes de privacitat, però que als Estats Units, per exemple, tu pots... No sé si ara mateix, fa molt que no faig campanyes als Estats Units, no sé si ara mateix pots, a nivell ideals polítics, segmentar, però abans es podia, i el que sí que es pot 100% és per ingressos. O sigui, tu pots dir, vull impactar els 5% més rics dels Estats Units. Això ho pots fer, a Europa no. Europa En no, i sèrio? als Europa no, als Estats Estats Units sí. Per què? Per polítiques de... La política de privacitat. Aquí són de més la Unió estrictes. Europea. Són més estrictes i jo estic a favor de... Aleshores, Sí, als Estats Units pots impactar les persones més riques. Sí, sí. Fort. Ho pots fer. Molt bé, abans de que jo et tallés, comentaves alguna cosa sobre les campanyes que tu organitzes Sí. sobre Amazon. El què? Sobre Amazon. No, si no ho saps tu, jo no ho sé. Amazon, el que he dit d'Amazon... Bueno, Amazon també té la seva plataforma publicitària. Vale, És una còpia literal de Google. vale. Vale, Amazon, ja no Meta sinó Google, és una còpia de la còpia. Funciona sobretot, sí que després ha tret més formats, l'Sponsored i més merdes, però el principal són paraules clau. El mateix. Paraules clau, Jo faig una això seria puja SEO, sobre que ho has comentat al principi. No, el SEO és orgànic. SEM, perdó. Perdona. SEM o alguns li diuen SEA. Jo SEM perquè el vaig aprendre. Sí. Però SEM, SEA és el mateix, el SEO completament orgànic. Orgànic. Hi ha una altra parafernàlia, una altra història. A mi m'interessa molt saber, Diego, al final no hem fet aquest backup, que és molt guai, però, tio, d'on aprens tot això? Perquè tu ets un estudiant d'ADE. Sí. I tot això, d'on collons surt? Això va ser un màster de màrqueting digital a SIC, que la veritat, molt bé, ho recomano. Ho vaig estudiar a Sevilla i crec que vaig trobar que en aquest punt la convergència entre ADE i el màrqueting. O sigui, no deixar de tocar números, perquè al final són tot dades, són tot mètriques que s'analitzen, i la part de màrqueting d'ajudar a vendre. O sigui, al final podríem estar parlant de vendes directament, l'únic que en un entorn digital, punt. I, per exemple, si ara m'agradaria fer una petita simulació de t'ha arribat un client, Vale. per exemple, som nosaltres, no? Quelcom, arribem a tu i et diem, mira, Diego, nosaltres tenim el problema de que no aconseguim arribar, cosa que és mentira, arribar a molts usuaris. Aleshores, què ens planteges tu? Vale, aquí entrem a nivell d'objectius de plataforma.
Vale? Us heu d'imaginar la plataforma, et dona d'una forma molt senzilla un funnel de vendes. Vale? El coneixes, Puertas? Sí. Com és? Com comences? Comences amb... O sigui, no sé si m'estic imaginant el mateix, no? Però tens com una part que són contactos, No. després aquests que t'escolten, o sigui, que tu impactes, que els hi podríem dir frío, els que t'escolten, que seria caliente, no? Vale, sí. I d'alguna manera al final acabes fidelitzant. Però Vale. a poc a Aquí poc és com un embut. Has parlat no? de l'etapa una mica del client, jo parlo d'objectius com a tal. Vale? A la plataforma tu tens un funnel de vendes. És un embut. Al final tens... Exacte. Tens la part de descobriment, la part de consideració i la part de conversió. És que que cabron està el meu programa i em fot aquí preguntes per veure si la lio o no. Llavors, vosaltres al punt de vull tenir més abast, vull arribar a més gent, estaríem parlant de la part alta del funnel. La part alta del funnel, al final... A mi no m'agrada. Jo amb els meus clients treballo la part de conversió directament, perquè és la que m'agrada. Al final, sol estar més relacionada amb temes de contingut, temes orgànics, temes d'engagement, que segur que heu escoltat parlar de... La tassa d'engagement és del 13. Clar. Llavors, al final tu pots marcar aquest objectiu i a través d'aquest objectiu aconseguir el que li proposes. Les plataformes són tontes. Si tu li dius vull aconseguir impressions, el que farà serà començar a imprimir el vídeo o la imatge que tu posis i ensenyar la gent. I a partir d'aquí et diu, vale, pues has arribat a 1 milió de persones i t'ha costat 10 euros, 20, 50, depenent d'aquí. I aleshores arribaria amb l'objectiu. Però també ens interessaria saber tu com et fiques a treballar. Vale, jo com et fico. Perquè la gent es quadri una mica de... El Diego ens està explicant tota la teoria, no? Però com treballa el Diego? Vale, com treballo? Molt bona pregunta. Sí treballes. Sí treballo. És el moment, Xat, escolta, xat. No, és broma. El primer de tot és conèixer el client i conèixer l'objectiu. Molts cops et trobes que el client no sap realment el que vol. O sigui, al no final, sap per què vol. Jo quiero likes. Bueno, però per què els likes? Per què vols likes? T'estàs generant negoci, vols negoci. O sigui, tens realment inversió. Et sobra tant la pasta com per buscar likes. O sigui, al final... Primer el negoci... No és el mateix vendre que agradar, que això és molt important. Exacte. Un tema que jo volia tractar abans, però sí. Exacte. Vosaltres, en el vostre cas, Spotify, per exemple, té campanyes. Sí. Es podrà promocionar, per exemple, o a Meta. Però llavors seria trobar una mica el que voleu realment. A partir d'aquí es fa un plantejament d'estratègia, es pregunta la inversió i a partir d'aquí es desgrana tota aquesta inversió en funció de les plataformes i es marquen uns certs objectius. Vale? Jo, en base a l'experiència, et sé dir més o menys costos de cada plataforma, de cada objectiu, es fa una estimació i es treballa sobre aquesta estimació. I aquí ja seria generar contingut i a partir d'aquí promocionar fins al punt de complir objectius. Hòstia. Clar, i això suposo que al final et dona... És que això t'acaba donant un benefici. O sigui, qui no està ficat dintre d'aquesta xarxa, dintre d'aquesta roda, al final no acaba creixent. Això va així. 100%. És un impuls més ràpid. O sigui, sí que és veritat que abans era molt més fàcil créixer orgànicament perquè era com la novetat. Ara l'orgànic està mort. O tires d'influencers o tires de paid media. O fas que un Reels aquí amb el Diego et foti un bombazo, es faci viral, o si no has d'anar creixent d'aquesta manera orgànica. També et dic, jo tinc la intuïció de que molts podcasts fan paid media. No, sí, 100%, tothom la fa. I et diré més, o sigui, és el que diu el Diego literal. O sigui, abans sí que fa 10 anys, potser, créixer d'una manera orgànica era bastant més fàcil que ara. Però la realitat de tot això és que ara mateix hi ha una barrera molt important entre la pasta que tu fots aquí i la que no. La gent no és conscient i probablement el 90% de la gent que ha arribat fins aquí al podcast estarà flipant en plan hòstia, és que la gent en té pràcticament controlada. Ho he dit al principi del podcast i és que, tios, el Diego no té Insta. Vale? Això és veritat, això és bastant heavy. I això és molt bèstia i ara li preguntarem per què. Però normalment els dealers no consumeixen la seva pròpia droga. Diego, per què no tens Insta? No tinc Insta perquè em feia molt de temps, però ara l'he cagat perquè m'he enganxat a TikTok. O sigui, no serveix. Sí. No, realment Instagram... Si parlem en entorn professional, jo no compro per internet. O sigui, jo no caic en anuncis.
sí que descobreixo, però potser Bueno, compro d'una altra manera. Tu també et dediques, no?, a donar-li visibilitat a aquelles empreses que estan allà. I també soc molt crític a nivell de quin impacte un anunci. Dic, hòstia, Va, estàs equivocat, tio. Fora. No, estàs equivocat. No Te toca jodes, tocar. t'he pillat. Sí. Estàs anant a una audiència demogràfica i m'ha sortit. Però sí que és veritat que l'Instagram al final em treia molt de temps. Em treia molt de temps, això és estava enganxat, o sigui, era un Sí, addicte. sí, com pràcticament tothom. té Insta. I vaig decidir treure-me'l. Molt bé, molt bé. Per desgràcia no me'l puc treure del tot perquè és part de la meva feina, però sí que no consumeixo Instagram ni consumeixo la vida d'altres persones. Escolta'm, que això està molt bé, el que has dit, tio, és molt bonic. Toma ja, En sèrio, a veure, ja ho sabia, però m'ha fet gràcia que ho diguis aquí. És heavy. A més, jo què sé, per exemple, nosaltres com a un programa de ràdio es pot publicitar en quasi totes les eines. Es pot publicitar a LinkedIn, es pot publicitar a Instagram, a TikTok, o sigui, pots entrar a qualsevol aplicació. Clar, nosaltres al final tenim una cosa molt bona que és molt de contingut i al final el més important en aquest cas és segmentar exactament quin és el contingut que vols tu. Això és el que més ens costa. Però sí que de tant en tant hem trobat la tecla, no? És a dir, algun dia sense voler, totalment a l'atzar, sense cap tipus de sentit, nosaltres som players com aquest senyor d'aquí, però hem trobat la tecla i hem tingut 50.000 views a algun Sí, reel. no, I dius, està clar. Què ha passat aquí? Està clar. També et Trobar volia la tecla. preguntar, generació massiva de contingut, això que diuen l'algoritmo, tal, te pilla más, és cert? Això, just anava a dir això. Jo, per exemple, vosaltres no seria la vostra persona. O sigui, a nivell de generació massiva de contingut, sí que és veritat que quan a un TikTok estem parlant d'unes xifres que t'espantes, de la quantitat de TikToks que puja la gent al dia, i sobretot els influencers per estar present i contingut, al final, contingut de merda. Sí, banal. Contingut. Sí, banal. Però jo aquí no entro, perquè la part soc dolentíssim en això, ho he intentat, però no se'm dona bé. Jo entro a la part més de conversió. Llavors, vosaltres com un client meu, jo us podria dir, vale, sí, anem a videoviews, anem a aconseguir aquí que us vegi més gent, però no seria capaç d'aconsellar-vos a nivell de contingut, de dir això funciona, això no deixa de funcionar. Depèn molt Sí. de... Sí que a nivell d'anuncis, si venut tasses, sóc la persona. Clar. Això sí. Ens vendràs totes les tasses. Exacte. Tasses sí. Contingut i seguidors del podcast, més complicat. Això ja és cosa més d'una part orgànica. I depenent del producte. Jo, per exemple, et dic de vendre forns i tu em vens forns. Sí, Exacte. molt bé. Sí. Sí. Hem vengut de tot, Sí? Matalassos, sí. És que tot té cabuda dintre del món d'internet. Clar, al final la part positiva de dedicar-te al màrqueting digital és que pots vendre qualsevol cosa perquè sempre tindràs el teu públic objectiu. L'important és trobar-lo, un cop més. Jo et volia fer una pregunta que abans hem parlat abans i és, per tu, què és una bona campanya? És algú que té molts likes, és algú que li agrada, o és d'alguna manera el que tu creus que aquell client necessita o el que vol que el teu client necessiti? És a dir, si jo et dic, jo m'ho invento, Sí. ven creus per esglésies. Jo vull que els meus posts tinguin màxims likes i vendre la suda. molt. Clar, A la suda. això és el que vull. Que em O diguis. sigui, a mi hi ha un tema que és un client que et pot dir, ostres, és que a mi això, El paid media no la funciona. imatge... No, el vídeo que has pujat no m'agrada. Vale. Bueno, però és que el vídeo que has pujat, d'un euro que inverteixes, t'està tornant 4. Ja. És que me la suda. O sigui, Ja, estàs venent. Està clar. Després ja treballes la marca d'una altra manera. I sí que és veritat que a mesura... Jo abans era molt crític i era molt radical en el sentit de només funciona el paid media. No, te n'adones després que la marca és super, ultra, mega important i s'ha de lluitar i treballar aquesta marca i és que sense això no sobrevius. Clar. Però amb el paid media vens. I si a mi una campanya exitosa és una campanya que tu estiguis guanyant pasta. Si no guanyes pasta és que no serveix de res. No, clar. Tio, és que m'agrada molt la frase que ha dit. No serveix d'una merda. Literal, o sigui, tio, si no vens, el teu negoci no funciona. Em sap molt de greu dir-t'ho, però jo soc Sí, queda molt una mica fan així de... No, vendeu molts, però... d'això. O sigui, Però és que sí, o sigui, al inclús final- una mica nazi, tio, a Sí, vegades, sí, perquè sí. dius, hòstia, què estàs dient? Si el meu logo jo me l'he currat amb amor i l'he fet a casa meva amb la meva mare. Bueno, però a vegades, Potser tio, no funciona. si no funciona, tio, has de canviar-ho tot i donar-li les voltes. I sempre crec que hi ha dues coses, que no sé si estàs d'acord, i que tu ets una part molt important de les dues. I una és, en un negoci tu el que has de tenir molt clar és els que venen i els que ajuden a vendre. Això ho hem dit molts cops. Tu ets una persona clau a l'ajuda de la venda. T'ajudo només. No, però, tio, tu trobes la persona, saps? Que al final la potència és la troba control. de forma, o sigui, no és Ja no és tampoc, o sigui, sí que hi ha d'haver un, sincerament, o sigui, qualsevol de vosaltres Donat valor. podria agafar Meta Ads, Sí. muntar una campanya i vendre. O sigui, després ja entra en si està millor optimitzada o pitjor optimitzada, però no hi ha una llei clara de les campanyes es fan així. Ja. O sigui, al final, jo m'he trobat molts cops amb clients que no tenien ni idea
de muntar campanyes i arribo a la campanya que està mal muntada per mi i està convertint. És que em callo la boca. És així, estàs venent, és que me la suda. Sí, no, està clar. Parlant de males campanyes, tio, una pregunta que també volia fer fa estona. Et frustra alguna cosa de la teva feina en aquest món? Molt, no vendre. No convertir. No, hòstia, hi ha pressió perquè tu li has d'explicar molts cops al client que a part d'estar invertint, perquè tu estàs deixant-te pasta en sortir als anuncis. Sí. A part d'estar invertint, m'estàs pagant a mi. No, clar. I si no estàs venent, què? O sigui, D'aquí és el problema. clar, d'aquí és el problema. Meu? Del producte? Tots? Del producte? Sempre del mercat. Sempre. No, el Sempre del mercat. Bueno, recessió. Està com està. Estacionalitat. Sí. Però tens pressió, vius amb pressió. Una de les problemàtiques. Pressió. Tens alguna més a part d'aquesta pressió de la venda? O tens alguna cosa més? No, al final volen veure beneficis. Si un client veu beneficis, encara que ho estiguis fent malament, és que si veu beneficis es callarà la boca i no et dirà res, ni et molestarà, ni... I parlant d'aquest tema, no? Tu que ets un tio que té 27 tacos, com ets capaç de començar i aventurar-te això amb els teus propis clients? Good Rebels. Good Rebels, estem parlant per posar en situació de gent. Sí, ara poso. Sí, perquè jo me riu però no sé el que és. No, jo vaig acabar el màster, i vaig estar buscant pràctiques i hi ha una agència molt xula, és xulíssima. O sigui, de veritat, és us diria de les millors agències d'Espanya i sobretot pioneres a nivell de treball, a nivell de tot. I vaig caure a Good Rebels. I allà a Good Rebels vaig tenir la sort de topar amb l'Ivan, el meu exjefe. D'aquí vaig aprendre moltíssim, però moltíssim, fins al punt de que fora de la meva feina em sortien projectes de coneguts. I a partir d'aquí vaig veure que fora hi havia més diners que dins i vaig dir, pues toca, sí. Hòstia, doncs Déu-n'hi-do, tio. Això costa, A veure, però qui és l'Ivan? Anem a posar una mica en context. Aquest senyor qui és? Com el coneixes? L'Ivan el conec el meu jefe directe. Vale, era tu jefe directe. Un fricazo del paid media que boníssim. Tu al final surts d'ESIC, no? Havent fet pràctiques, com ha passat qualsevol persona que ha fet aquest màster, és la teva primera feina. Sí. Vale. Primera feina postmàster. Professional. Sí, clar. Bueno, hi ha pràctiques abans, sí. M'agrada que agafis el micro així. Sí, és que volia ser una mica joven avui. Però és que a mi em sembla al·lucinant que d'alguna manera o una altra aquesta persona t'ensenyi d'alguna manera totes les habilitats per ser performance manager i arribis a gestionar la cartera de clients que tens ara. Això és un procés? O sigui, això com funciona? Perquè al final aquí hi haurà algun xaval veient aquest podcast i estarà pensant, hòstia, jo vull ser aquest tio. Jo vull demà aixecar-me, tenir 1000 campanyes, ser el puto amo, treballar... Jo crec que ell també n'ha utilitzat paid media, o sigui, és un cercle viciós. Clar, jo ja no vull ser feliç amb la... Exacte. Ja no vull parlar del paid media en concret, jo crec que vosaltres dos també sou perfils que segurament us hagi passat això. Arriba un poc que tu quan entres a les pràctiques, si t'estanques i només et limites a fer les pràctiques, no tens cap mena de possibilitat de créixer ni d'aprendre. Totalment. Llavors, Good Rebels va ser un lloc on et donava aquesta confiança, t'ajudava, et donava recursos i et llançava a agafar més del que et tocava. I jo amb això vaig aprendre a parlar amb clients, vaig aprendre a muntar campanyes, vaig aprendre a analítica i vaig aprendre el que volia perquè, per sort, em vaig topar també amb gent molt bona. I després d'aquest temps meravellós que tu passes a Good Rebels, t'aixeques un dimarts? No, va ser el juny. Ja, sí. Però bueno, un dimarts, un dimecres d'horari laboral. Dimarts del juny. I diu, vinga. 13 de juny. I els dius a tots, gràcies per tot, tio. Gràcies per tot, i tu muntes per tu sol? Sí, bueno, va ser li vaig donar moltes voltes. Vaig parlar amb els meus familiars, vaig parlar amb la meva parella, vaig parlar amb els meus amics, volia rebre feedback, però va ser un sentiment que em va arribar. Tots els amics es van negar això, eh? Sí. Ara que queden 5.000, ja ho podem dir. Sí. No, sí. Diego, ¿qué haces? Eres muy joven. Sí. No te líes. No, bueno, jo estava... És el camí complicat, també. Sí. És el camí difícil. Sí. Al final ningú vol dependre d'ell sol. Tothom està molt bé a la seva zona de confort i el Diego és una persona que surt bastant. No, jo et volia preguntar, tio. Sí. A mi és un tema que últimament em fa run-run. El tema de la publicitat tradicional, tu consideres que s'està morint? Si tens molta pasta, fes-la, perquè és brutal. És brutal, eh? Clar, o sigui, ojalà jo pogués fer amb els meus clients o amb les meves marques un anunci a la tele. O sigui, m'encantaria. I funciona, perquè tu surts a la tele i ja tens un nom de que ets un tio que has tingut la capacitat econòmica per sortir a la tele. Inconscientment, la gent
Si surt de la Es tele, o sigui, com comprava els nostres avis? Bueno, els nostres avis per la potser, tele, bueno, o els per- nostres pares. No, però és veritat. Per veure la tele, hòstia. Sí, sí. Tu veies l'anunci i deies, és que agafo això al súper perquè l'he vist a la tele, perquè és Sí. conegut. Tot i que al final hi hagi gent que hagi crescut amb 40 anys, que tingui ara mateix 40 anys i sigui partidari de paid media, evidentment internet, nosaltres no hem d'oblidar que jo que tinc 28, tio, jo he nascut amb la bola, tele. amb l'Slam Dunk, amb la tele, tio. Sí. Sí, sí. I que al final és un gruix I important. com a la mateixa diu un societat. molt bon amic, el Nacho Nicolau, la venda és repetició. La venda, repetició i sentiment. Bueno, sí, i generar emocions. Clar, veure constantment la imatge, no? Sí. De la tele. I parlem també, per exemple, de les ventes que et dona sortir a un programa de ràdio. Cada vegada això suposo que Això- està menys, no? Qui surt? No. Jo això em fixo molt, Jo sóc un tio que, si surt un anunci a YouTube, jo me'l menjo. I a la ràdio em fixo moltíssim en els anuncis. Qui surt als anuncis? No t'ho sabria dir. Em sabries dir l'últim anunci que has escoltat? No t'ho I jo he escoltat 4, que he escoltat el Basté aquest matí. Merda. Mira, a mi un que escolto molt, Armas. Alarmes, sí? Alarmas. Securitas Direct. Alarmas, Securitas Direct. Alarmas. Te vas de verano, de vacaciones, tal, pues tu arma, protege tu casa. O sigui, i Literal. I ja el tens funciona. a cap. Un altre, mudances. O sigui, ja són molt nicho, són Tu què t'anava a dir? molt nicho, Molt nicho. però arriben. Sí. Home, i els diaris també, al final. Sí. Els diaris Sí. ja quedava... O sigui, als diaris també hi ha molta publicitat, tio, que ha de costar molta més pasta sortir a un anunci que no sortia a un Meta o a un Sí. Google. Bueno, parlant d'armes, m'ha sortit el tio aquest de... Es diu Miguel, la Revuelta. El tio... No sé què es diu. Sí, no sé, se llama Miguel, no sé com es diu. David, La Miguel Revuelta, Broncano. el que porta... David Broncano. No, el que porta... Sí, Miguel. Es diu Miguel. Miguel, Vale. sí. Pues sortia a parlar en un podcast que una marca d'alarmes l'havia fet una oferta de fer monòlegs parlant de quan et roben a casa. Que jo soy el Miguel de la Revuelta. És una tal. forma de publicitat, també. O sigui, clar, clar, te'n vas clar, molta gent als que el veu. xiringuitos de platja d'Espanya durant l'estiu parlant de estàs aquí bebiéndote la cerveza però és que en casa te van a robar. I deia això. I, hòstia, És que tot ella es reia, menja el però jo coco, dic, hòstia, és que és boníssima com a Tot, publicitat, tot. una estratègia de l'hòstia. És Que, que tot és... no som conscients, però la gent es pensa que ser usuari d'una plataforma implica ser que és gratis, i no és gratis. Tu ets un usuari més per tot aquest ecosistema. Si Has de algú és donar una gratis, notícia, tio. tu ets Tu ets la el pressa. producte. T'he de donar una notícia i és que queden Ja, 2 minuts de programa, liat, tio. No, Estic molt content, però havíem de parlar de moltes més coses. De moltes més, de Sí, moltes sí, més, Tio, però... tu al final tens dos companyies a dia d'avui, o almenys participes en aquestes dues. Intento, sí. No m'agradaria molt donar-li molt d'incapié ara mateix, perquè en 2 minuts crec que no es pot d'alguna manera tocar, però bueno, ja que les he dit, m'agradaria comentar-te que tu, a més, amb un gran amic meu, amb el Kiko, obriu fa un any i mig, dos, Un any i més, poquet. quasi 2. No, quasi un. Bueno, anem a dir 2. Anem a dir dos. Queden dos perquè la idea fa dos. Dieguito Jamones, que al final doncs, tens la possibilitat no, Exacte, de- d'ajudar... d'ajudar una mica amb el que tu coneixes, no? D'ajudar, perquè No, aquest tio, tio jo el proposo pel pròxim... Sí, els hem de pròxims portar programes. Vindran els dos i m'agradaria que expliquessin una mica en què funciona tot Només si això. ens porten pernil, tio. Exacte. Sí, constant. I la segona és ve de Bruno, tio. És que té culles per gossos. És que tu estàs aquí escoltant aquell com al Puertas amb el micro a la mà, tio, i realment que si tu et concentres d'alguna manera i d'alguna manera doncs, vols donar-li visibilitat a la teva marca, vols tenir d'alguna manera un sentit òptim a tot això, tio, doncs el que hauries de fer potser és invertir en paid media després d'aquesta hora que t'hem donat, no? Sí, sisplau, Diego Vallejo. Jo crec que ha quedat sí. molt clar, tio, que és el paid media, com funciona i a què es dedica el Diego. Sí. Exacte. Un autèntic crac. Per últim, li hauríem de fer una mica la pregunta que li fem a tothom, no? Correcte. Diego, si a qualsevol persona del món que t'escoltés li volguessis donar un consell ara mateix, quin consell li donaries? Prova. Llença't. Prova què? Llença't. Encara, Que l'instant és l'únic i no repetirà. Que sento que el cor no pot bategar. Sí, encara que no tinguis res... O sigui, una cosa que he après, faig aquí uns 5 cèntims de la Teresa, fundadora de B de Bruno, Anem molt bé. que he ensenyat molt bé a nivell d'emprenedoria. Prova. Encara que tinguis una merda, surt. Surt a provar, a testejar, a veure com ho rep la gent. Surt amb el que tinguis i ja està. Sempre. I ja milloraràs després, hi haurà temps. No ets tan important, ningú et criticarà tant. O sigui, no... Surt. No, Maco és la gent en projecte. Exacte, i que al final la gent sempre et treu un somriure, eh? Per molt que Sí. facis una merda, si de veritat tu demà cagues, li fots una bandera amb la teva cara i dius he inventat aquest concepte perquè el tinguis a casa, tio, que hi ha 4 o 5 que t'ho compren, tio. Que està clar, que està clar. No, és que la gent en projecte és el més maco que hi ha. tio. Exacte. M'encanta que vingui gent aquí amb coses noves a explicar. Sí. Tio, és que és preciós. I sobretot aquesta realitat, ara ja ho podem dir perquè queda com un minut de programa, nosaltres tenim un programa totalment diferent a crear, però al final el Diego també ens ha volgut portar una mica la seva visió
fonamentalment del paid media, hem entrat directe, has explicat molt clarament a l'oient. Una xapa, No, de què va tota aquesta merda? Perquè la Peña no té ni idea de lo que és el TikTok, l'Insta, i és que al final de sota anar parlant de mi, però és que ningú sap com funciona tot això. Crec que és dels millors programes d'aquell com que hem fet a la nostra història. I res, com sempre, ha sigut un autèntic plaer. Conrad, com sempre, ets el millor del món. La setmana que ens veiem... Programa número 70, la setmana que ve. Sí, tio. Gràcies, Diego. Gràcies, com sempre. Gràcies, Diego. Gràcies a tothom. Visca el Barça. I ara haurem de guanyar França el dijous. Així que dilluns que ve ens veiem i ho comentem. Moltes gràcies a tots, com sempre. Adéu, família. Ciao. Ciao, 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 ciao. Una xapa, no? Encara no ha acabat, No, xapa no. Xapa no.